Bona tarda a totes. Moltes gràcies a totes per ser aquí en aquest dia inèdit i en aquest dia històric. Hem après del feminisme que la conquesta de drets comporta costos, que desobeir la prohibició o decidir sobre el propi cos, el Salvador, per exemple, comporta costos, que desobeir l'heteropatriarcat normatiu i estimar qui i com vulguem comporta costos a molts llocs del món, que desobeir les fronteres de l'Europa fortalesa comporta costos, que desobeir el racisme de Salvini a Itàlia comporta costos. I avui, deixeu-me que comenci així, volem dir al Parlament de les Dones que reivindiquem el dret a les dones a desobeir les lleis injustes i que exigim la llibertat de la capitana Carola Rekete o capitana Mia Capitana. Les dones serem el dic de contenció de l'ultradreta i del neofeixisme. Les dones som i serem l'esperança de la vida. A Salvini, a Abascal i als seus aliats ultradetrans els diem que les dones trans, les dones lesbianes, les dones migrades, serem el seu pitjor malson i els diem que no passaran. Des de la CUP volem agrair-vos al Consell Nacional de les Dones per l'esforç majúscul que heu fet per compaginar i adaptar-vos a una institució que massa sovint és llunyana en formes i pràctiques dels col·lectius feministes, i especialment també a la Montse Pineda. No ha estat fàcil. També un agraïment a totes les treballadores, a les uixers, a les gestores, a les companyes que treballen a la mesa, a totes les companyes de la resta de grups parlamentaris, a totes les treballadores del Parlament, a les cambreres, a les periodistes. Avui això ho fem tot és possible. Des del nostre punt de vista, també ens sumem a la idea que faltava una mica de temps per poder-ho fer una mica millor, però malgrat tot ho hem fet, insisteixo. Agraeixo la feina a totes les representants dels grups parlamentaris per la flexibilitat i la capacitat d'arribar a consensos. També posem de manifest la necessitat de revisar i ampliar, i fem una interpel·lació també al Consell Nacional de les Dones en positiu, la participació de moltes entitats que no en formen part encara, a millorar l'equilibri territorial i la seva diversitat en el sentit més ampli. És per això que la CUP avui també comptem amb la presència de les companyes del col·lectiu de dones migrades, de Mujeres Palante. No oblidem que són milers les dones migrades que sostenen les nostres vides a Occident, amb llocs de treball precaris, que es fan càrrec de les nostres llars, dels infants i de les persones dependents. Cal reconèixer els seus drets i, especialment, garantir-los. Deia Angela Davis que el feminisme és la idea radical que les dones són persones. De fet, la lluita per l'equitat, la igualtat, la reivindicació dels drets de les dones, com qualsevol altra lluita, ve de lluny i ha estat repleta de debats, victòries, derrotes i reptes. Per nosaltres és importantíssim situar el feminisme en un context social, econòmic i cultural concret. Nosaltres concebem el feminisme com una impugnació total de les relacions socials i de poder que s'estableixen en el capitalisme patriarcal i racista. Un capitalisme que té una lògica d'acumulació i de privilegis i, per tant, necessita de les exclusions i també de les violències per consolidar-lo. Com exposa el manifest per el feminisme per al 99%, per nosaltres, el feminisme que imaginem evita les mitges tintes i té la intenció d'abordar les arrels capitalistes de la barbàrie i les seves metàstasis. El feminisme de classe, el feminisme per la majoria. Defensem les necessitats i els drets per a la majoria, per a les dones pobres i treballadores, les dones racialitzades i migrants, les dones queer, trans, les dones a les quals s'anima a considerar-se de classe mitjana alhora que el capitalisme les exposa, les explota. En la societat en la que vivim, que mercantilitza les nostres vides, avui el 25% de les dones assalariades cobren 840 euros al mes. Cobrem cada any entre 4.800 i 7.000 euros menys que els homes. Aquesta setmana coneixíem les dades de l'IDESCAT sobre el risc de pobresa a Catalunya, que ha augmentat en 3,4 punts el risc de pobresa de les dones. Per tant, recordem, les dones som les que hem patit la cara més dura de la crisi capitalista, de les retallades de pensions, d'educació, de sanitat.
per la no implementació de lleis de dependència, per la regressió de drets socials, mentre l'Estat i les empreses es beneficien de tot aquest treball invisibilitzat i imprescindible. La feminització de la pobresa és un fet. Per això, nosaltres creiem que l'emancipació legal no deixa de ser una closca buida si no inclou serveis públics, habitatge social i finançament per garantir que les dones puguin allunyar-se de la violència masclista i laboral. No ens val un feminisme que permeti que algunes dones puguin explotar en les mateixes condicions que ho fan els homes. Un feminisme que permeti que només unes poques estiguin en espais de poder. Aquest feminisme no ens val. És imprescindible que abordem la necessitat de socialitzar els treballs de cura i deixem d'explotar doblement a les dones. Defensem, insisteixo, el feminisme de classe interseccional, com ja s'ha dit, i compartim moltes de les conclusions que s'han arribat en els grups de treball. Entenem que les persones no només tenim opressions en clau de gènere, sinó també hem d'afegir-hi la de classe, la de religió, la d'origen cultural, i per tant les identitats de gènere també són complexes i no són úniques. Ja vaig acabant. Volem fer un reconeixement al moviment feminista, que amb el suport dels sindicats combatius i de tota la classe treballadora, organitzades a cada barri, a cada poble, a cada centre de treball, des de l'alegria combativa que ens caracteritza, hem aconseguit fer de les darreres vagues feministes autèntiques jornades de lluita. Cal que aquesta lluita continuï. I un especial reconeixement a totes les dones que lluiten al món per un món on valgui la pena viure, a les dones a les quals se'ls nega el dret al propi cos al Salvador, a la Marea Verde Argentina per un avortament legal, segur i gratuït, a les milícies femenines kurdes que són cabdals en el front contra l'Estat Islàmic, amb el record sempre de les que els hi han pres la vida perquè defensaven drets fonamentals, com l'ecologista Berta Cáceres o la regidora brasilera assassinada per l'extrema dreta al Brasil per ser dona i per ser lesbiana, Marielle Franco. A totes les dones que moren pel fet de ser-ho, pel fet de ser dones a mans d'homes. Ens volem vives. Per elles, la lluita feminista sempre continua. I no podem concloure sense un record especial a totes les dones represaliades per l'Estat espanyol, represaliades per exercir i defensar el dret a l'autodeterminació, i també per les dones que sostenen aquesta repressió des de les famílies, a les mares, a les filles, a les companyes, a les germanes, que patiu una cara molt invisible de la repressió. Exigim avui aquí, al Parlament de les Dones, la llibertat de les preses i les exiliades polítiques. Cap dona en l'oblit. Per totes elles seguirem lluitant. Per la Carme Forcadell, per la Dolors Bassa, per la Meritxell Serret, per la Clara Ponsatí, per l'Anna Gabriel, per la Marta Rovira, per la Meritxell Borràs, per la Mireia Boia, per l'Anna Simó, per la Ramona Barrufet, i sobretot i especialment avui que ens acompanya aquí, per la Tamara Carrasco, que ha patit un confinament injust i que et donem la benvinguda també en aquest Parlament. Ara sí, presidenta, acabo de debò. Moltes gràcies. Acabo amb uns mots de la companya Anna Gabriel, que ens deia: què és rendir-se? No ho sabem. Nosaltres som dones. Visca la lluita feminista. Aplausos.